Que els homes acampin per passar la nit. Demà serà un dia dur. El castell de Montjuïc no és una plaça fàcil de prendre. Hi haurà molts soldats i es defensaran com lleons. Ai, tu que sembles el capo d'aquest munt de catalans, qui coi ets? Com t'atreveixes a parlar així del nostre capità? Qui ets tu? Un pescador de la contrada? Un pescador? Demà atacarem i conquerirem Barcelona i farem fora el rei Felip, impostor. Som els vigatans, un de catalans, que defensem la nostra gent i el que és nostre. Fa ja 11 anys que lluitem contra el francès. I ara que ens han ficat un francès com a rei impostor, anem contra ell, defensant el nostre rei veritable, en Carles d'Àustria. Felicitats, tios. Perdó. Capità, guanyareu la batalla. Us costarà uns quants dies, però conquerireu Barcelona. Sí, senyor. Soy Feliciano de Bracamonte Rodríguez de las Varillas, mariscal de campo al servicio de su majestad católica, Felipe V. Yo tomaré vuestro castel ciudad y os haré creer que respetaré a vuestros soldados. Penses que el meu marit podrà quedar-se de mans creuades veient els borbons acarnissar-se amb els catalans? A vostè, general, li tenen tanta por que en 5 dies el maten. No li diguis com. No li penso explicar com perquè a mi mateix em fa cosa. Vosaltres, que viviu en un poble de mar, sabreu que una onada no trenca la pedra. Fan moltes onades, una darrere de l'altra, colpejant-la de forma impensable. Demà conquerirem Barcelona, després tot Catalunya, i un dia serem lliures, sí! Com les onades que colpegen la pedra o els martells que forgen les espases, un cop, i un altre, i un altre. Junts! Ho farem tots junts! Perquè anar junts és la nostra veritable força. Sí, demà, tots junts a Barcelona, començarem a escriure la victòria! Miquelets! Sant Jordi! Filap, Filap! Catalunya triomfant tornarà a ser rica i plena endarrere aquesta gent tan ufana i tan superba. Bon cop de fals, defensors de la terra, bon cop de fals. Ara és hora, segadors, ara és hora d'estar alerta per quan vingui el proper juny. Esmolem ben bé les eines, bon cop de fals.